Què tal? Benvinguts a un nou podcast del Lleida Esportiu i com sempre estem amb Pol Empurlanès. Hola Pol, Hola, què farem avui? doncs avui tenim dos invitats especials de dos membres de la cova, no, Pol? Sí, és el Xus, bona tarda, Què tal, nois? Com esteu? molt bé, i també està l'Albert Carbó. Hola, bona tarda, encantat de ser aquí. Primer de tot us farem unes 5 preguntetes per saber una mica més del vostre podcast i de vosaltres i per últim farem una mica de debat sobre uns temes que m'ha apuntat. Val. Però són molt difícils les preguntes o no? No. No m'he estudiat, eh? Jo tampoc he estudiat, Bueno, moltes gràcies per vindre i comencem, va. Sí, això. Doncs la primera pregunta és com i quan vau decidir fer un podcast? Això el Xus ho explicarà millor. Bueno, Va ser el pare de la criatura. ja algun cop ho hem explicat a la cova i jo soc consumidor habitual de podcast, m'agrada molt la ràdio sempre i sempre m'ha agradat escoltar podcast. I amb el grup d'amics que tenim del Lleida, amb un grup de Twitter, entre ells l'Albert Carbó, doncs vam estar parlant, feia temps de fer alguna cosa diferent, de fer alguna cosa pel Lleida, no? De fer alguna iniciativa per fer bullir l'olla, no? I jo vaig estar mirant per internet, no? A Google, vaig ficar a Google com fer un podcast i a partir d'aquí me vaig anar calentant, ells se van afegir i entre tots vam crear aquesta idea. Més o menys com nosaltres, no, Pol? Que som dos amics, no? Que som de Lleida i que ens agrada fer això i ja està, no? I també jo almenys em vaig guiar una miqueta per vosaltres. Ah, gràcies. Però ho heu fet millor, no? No som un bon exemple, eh? No som un bon exemple, vull dir, corregiu les coses dolentes que fem. Bueno, la següent pregunta és quantes persones us escolten aproximadament per podcast? Bueno, Carbó, la vols tu aquesta o me la centres a mi també? Tu mateix. Jo anava a respondre, però tu segur que ho fas millor que jo. Jo és que a Google només busco com fer un pastís de formatge i aquestes coses. I tu busques a Google i fa un podcast, saps? Clar, són nivells. Bueno, la veritat és que va en funció molt, sembla mentida, dels resultats, no? Si l'equip guanya, la gent sembla que s'anima més i ens escolta més. I quan perdem o quan no hi ha futbol com ara, la gent li costa bastant més. Sí. Normalment acostumem a estar entre e-books i Spotify, que són les plataformes de podcast que més utilitzem, entre unes 100-150 escoltes a la setmana. Val? I ara, doncs, amb això del confinament hem estrenat el format de YouTube i hem tingut unes entre 70, 75 i 120 visualitzacions. Vull dir que entre unes coses i unes altres nosaltres calculem que entre 100 i 130 persones tenim que ens escolten habitualment cada setmana, però ja us dic que amb això del confinament i que no hi ha futbol, la gent està més apàtica, li costa una mica més. Doncs està molt bé, eh? Són moltes persones darrere. Per ser uns mataïllos, uns desgraciadets, doncs de moment no poden queixar. Home. Doncs, sí. Anava a dir que total al camp que n'hi van 500, vull dir, és un èxit absolut, no, al final? Sí. Doncs sí. Doncs ara que teniu el del canal de YouTube, que recentment us heu creat un, com vau decidir crear-vos un canal de YouTube pel podcast? Va, Carbó, aquesta és teva. Bueno, és que al final, a veure, jo us explicaré un secret. Som 5 o 6 que fem el podcast, però sí que és cert que el Xus hi fica, és un dels companys que hi fica especial ganes, no? Hi ha algun altre que hi fica especial ganes, però el Xus és molt inquiet i aquests dies de confinament vam parlar de fer diverses coses diferents, algunes les han fet, com el del YouTube, d'altres al final encara les estem tirant endavant i plantejant com les farem i el Xus ens va plantejar a tots fer-ho a través de YouTube, no? Que sí que és cert que permet fer, com amb l'entrevista que fa el Xus amb l'Òscar, pot mostrar fotografies, imatges i tinc la sensació que dona com, a veure imatge, dona més proximitat, més interacció. També és més fàcil per nosaltres gravar perquè veus a l'altre i no t'interromps tant. Bueno, és un format que va néixer fruit potser del confinament, no? Diríem, Xus? Sí, tal qual. Molt bé. I a nosaltres com ens vau descobrir? Doncs, ostres, jo ara no sabria dir-te exactament. Jo tinc un fill que deu ser de la vostra edat o potser un pelet més gran i tot. Soc viejuno. I potser va ser ell que m'ho va dir, escolta, pare, que has vist que hi ha aquí
uns nois que fan una espècie de cova, però així més... Vull dir, 2 xavals que ho fan aquí a YouTube. Dic, hòstia, doncs no tenia ni idea. I així escoltant-nos doncs, ens va fer molta gràcia. Ho vam comentar al grup de la cova, dels que som a la cova, i per això us vam trucar, no? De seguida que vam saber que existíeu, vam dir, hòstia, els hem d'entrevistar perquè aquests són el futur del Lleida, no? I el futur del podcast de la cova. Quan ens puguem retirar, quan ens comprin la idea i ens fem milionaris i ens puguem retirar amb el nostre iate, algú haurà de fer això i clar, jo crec que sou ideals per això. Doncs, bueno, aquestes han sigut les preguntes que heu respost meravellosament, la veritat. I doncs ara voldríem fer com un debat, no? Perquè estem com a fi com una tertúlia del que ha passat recentment, no, Pol? Sí. Primer ens agradaria debatre sobre el possible acabament de la temporada, tal com està. A vosaltres, per exemple, Albert primer, què et semblaria? Jo a segona B soc partidari de que o juguin els partits o donaré la temporada per acabada. No considero just que facin playoff els 4 primers, ni el 5, ni el 6, ni el 8. Trobo que seria fer les coses malament. Jo penso que a segona B el millor seria o acabar la temporada dignament, cosa que cada cop és més difícil que puguem fer, i si no donaré la temporada per acabada, sense ascensos ni descensos, i sé que és dur, sé que molts equips se sentiran perjudicats, però al final penso que és la millor mesura, perquè si fas un succedani, que és que els 4 primers facin playoff, també se senten perjudicats el 5è, el 6è, el 7è i el 8è. Mal que mal, és el que ha passat, una causa de força major i temporada, com entre cometes, perduda, i l'any que ve hi tornem. O sigui, com si no hagués existit, no? Exactament, borrón i compte nova. Sí, jo penso que és la millor solució si finalment no es pot arribar a jugar en els partits que queden. I a tu, Xus, què et semblaria això? Doncs a mi em sembla una castanya continuar, perquè al final els jugadors som humans, també es poden contagiar, poden agafar la malaltia i sobretot també per un tema físic. Si porten un mes i pico, 2 mesos parats i ara comencem a jugar, necessitaran un temps d'adaptació, un temps d'entrenament. Llavors, amb aquesta vida no tot s'hi val i el primer és el primer i és que no té cap mena de sentit. Que ho volen continuar perquè no volen deixar penjat? Vale, doncs quan es pugui fer amb garanties, en públic i com abans. Si no, no passa res. Vull dir, a mi sembla que a Holanda ha sigut la primera divisió, que mou molts diners, la Eredivisie, l'han anul·lat, l'han declarat nul·la i aquí no ha passat res. I no s'ha mort ningú i no passa res. Però aquí, doncs, bueno, som més xulos que ningú i volem fer les coses d'aquesta manera. Però jo no la continuaria, jo la donaria per anul·lada i al setembre, si es pot començar com sempre, doncs comencem de zero i ja està, amb els mateixos equips i començant de zero. I mala suerte, ha anat així. Tu ara que has dit lo de la xuleria, no, per dir-ho d'una manera, el Javier Tebas, el president de la Lliga, hi ha alguns equips, no, com el Barça, per exemple, que s'estan plantejant de no jugar el que queda de Lliga si s'acaba, no? I ha dit que no cap problema, que si l'equip que no acabi la temporada, que els punts que estan per jugar els perdria. Llavors això pot perjudicar bastant al que fa la classificació. Jo crec que al final de segona B a primera hi ha un món. És el que diu el Xus. Al final, segona B em sembla una barbaritat fer-los jugar i acabar la temporada malament. Jo inclús, durant només un segon de segona B, pensava, estan dient que setembre, octubre, novembre l'any que ve també continuarem amb camp sense públic. Jo estic amb el Xus, la segona B sense públic no té cap sentit. Inclús, no ho sé, ara mateix m'acudiu una idea boja a l'aire, que és, parlo en veu alta, que és deixar-ho aquí i continuar l'any que ve, quan se pugui. Si és l'any que ve al gener, doncs podem seguir la Lliga al gener, on estava fins ara, perquè si no podem jugar setembre, octubre, novembre, és que al final tampoc podem fer la de l'any que ve i potser podem fer una Lliga amb 2 anys, no ho sé. Així a lo loco llanço la idea. I en quant a primera és que és un món amb molts interessos. A primera ja passen massa coses. A primera hi ha massa diners, massa patrocinadors, massa sous elevats, cadascú dels seus interessos. I ara, personalment, penso que al capdavant tampoc Tebas, em refereixo al capdavant de la federació, tampoc serien la gent més pacifista, més de parlar. No sé, tampoc vull que quedi molt violent, no? Però no serien tampoc la gent més... Home, ja pots dir que és un cara dura i ja està, no passa res. És presentable i és un tio que, bueno, en fi, ja tots sabem quin historial té. Aquí parlem clar, no? Sí, home, sí, si no passa res, sí, total. Bueno, també s'ha parlat... Ah, sí? Tira, sí. Ah, que també s'ha parlat del Rubiales, que a la segona B, que podríem fer una segona B, però com veieu aquesta idea? Xus primer, per exemple. Jo és que, clar, estava molt bonic tot això, però potser primer s'hauria de parlar amb els clubs i després una altra cosa. Fer una segona B Pro
però resulta que els filials ens fiquem en aquesta segona B Pro, però de què estem parlant? Vull dir, és una presa de pèl. Vull dir, si fem una segona B, després una altra cosa, el nom, és molt bonic, no? Escolta, doncs, tenim l'oportunitat única amb això de fer alguna nou, de començar des de zero i fer les coses bé. Doncs reestructura-ho tot. Vol dir que a primera divisió fica d'una vegada 18 equips, crea una segona divisió amb els mateixos equips o una mica menys, crea una tercera divisió, canvia-li el nom si vols i fes aquesta segona B Pro i després fes una lliga de filials. Perquè és que al final acabaran 15 filials a la segona divisió. Per tant, està molt bonic tot això, però al final sembla que faran un nyap o al final no faran res i es quedaran no res, perquè els filials al final també tenen molt poder, tenen molts quartos i al final doncs la pena és pels equips com nosaltres de que potser ens hem de tirar 15 anys més a segona B. Bueno, no, que aquest any pujarem, però clar, a mi la idea me sembla bé, però al final faran un nyap, faran un nyap perquè és que Rubiales, en fi, un altre personatge i l'altre un altre. Clar, és que qui mana i qui ha de prendre les decisions, doncs, bueno, en fi, l'historial i el currículum que té doncs no augura que facin les coses massa bé, la veritat. El millor va fer Rubiales i jugar a Lleida. Però a part d'això, jo estic una mica en la línia del Xus. Jo crec que és una idea que fa 20 anys potser no, però 5, 6, 8, 9 anys que es parle, crec que fer-la ara aprofitant que, mira, no crec que sigui... Crec que s'ha de madurar, treballar i s'ha de fer bé. Jo estic molt a favor d'una lliga de filials, no té sentit. Ara avui, l'altre dia ho llegia, el Madrid va jugar un partit amb 80 espectadors a les grades, ara no vull dir el nom del camp perquè m'equivocaria, però al camp hi havia 100 milions d'euros en fitxatges. Llavors, no té cap sentit, no té cap sentit. Jo inclús a vegades pensava, no sé, el Xus ha dit una cosa diferent, però jo pensava inclús fer 2 grups de segona, nord i sud o el que sigui, saps? No ho sé, però alguna cosa hauria de fer. Estic molt d'acord amb ell, començant per posar 18 equips a primera divisió, traient els filials i a part d'aquí una reestructuració perquè tot tingui més sentit. I al final Hèrcules, Castelló, Córdoba no poden jugar al mateix camp que el Prat ni al mateix futbol, per pressupost, per camp. Aquesta és una altra. Haurien de fer uns mínims. Escolta, qui vulgui pujar amb aquesta segona o tercera divisió, digui-li com vulguis, ha de complir uns mínims. I això vol dir un mínim de pressupost i un mínim d'instal·lacions i un mínim de dignitat futbolística. Sí, com a segona. Clar, és que si no al final ja pujarà el Bordeta, ja està bé, que vingui el Bordeta i que vingui aquí a jugar. Clar, és que... No, bueno, us en rieu, però és que el camp del Cornellà és igual o pitjor que el de la Bordeta. I és així. Doncs la gespa és molt pitjor. I tant, i tant. Ja veureu els de l'EFAC, si feu pujar els de la Bordeta primer. Ja veureu els de l'EFAC, No crec que arribin tan lluny, A veure. Que hi ha algú de l'EFAC aquí? Algun infiltrat de l'EFAC? No. Vale. Dic, si no marxo, És broma. Bueno, jo crec que una segona divisió B, però no se pot crear del matí a la nit, saps? Jo crec que se necessita més temps. Lo que trobo bé de la segona B Pro és que ascendrien directament els 2 primers, si no m'equivoco, o alguna cosa així. Això ho trobaria més positiu, la veritat. És que, clar, que la segona B estem parlant de 80 equips i pugen només 4. És que és una bogeria, és que no té cap mena de sentit, no té ni cap ni peus i fa mal als ulls i a mi em sagnen els ulls veure equips històrics com el Burgos, com l'Hèrcules, com el Lleida, amb aquestes categories des de fot ja 14-15 anys. És que no té sentit. Són ciutats... Després no ens queixem de que a les ciutats la gent no és de l'equip de la ciutat. Però és que és normal. És que és normal. La gent se fa del Barça del Madrid. La gent no vol ser de Lleida. No vol ser d'un equip perdedor o d'un equip que està tants anys ja en una categoria com aquesta que veus passar pel teu camp el Teruel, amb tots els respectes, o el Guijuelo. És que no té cap mena de sentit. Llavors, o incentivem una mica això, o fem les coses una mica de cara a les ciutats i a la gent, i a un futbol més de proximitat, o morirà. Tot això morirà. Bueno, a veure, qui ha dit que no es pot fer en una hora, en un dia, la segona B Pro? Tu deixes Rubiales i ja te vas i en un dia, bueno, te fan la Torre Eiffel. Poseu a mi el carbó i això t'ho arreglem amb no res. Els nous presidents. Sí. No, bueno, tampoc vull tant, no, res. Arreglem una mica, reestructurem una mica tot i després ja ens apartem, Xus, que tenim molta feina en el podcast de la Cova, que l'ens hem de vendre. La Cova de presidents. Hashtag la Cova de presidents.
Bueno, no sé si ho sabeu, però el dilluns vam fer una enquesta, que ja la vam comentar al vídeo passat, que doncs, és sobre aquesta situació, no?, de la decisió de la Real Federació Espanyola de Futbol, que hi havia dues opcions, adequada o inadequada. Jo crec que el Pol i jo estem en sintonia amb altres. Jo crec que per mi, almenys, és inadequada de cap a peus, perquè no té cap sentit, i va guanyar un 89%, va votar inadequada. Vosaltres què penseu? Doncs el mateix. I sabeu què és el que passarà? Pues que faran el contrari. Perquè vivim en un país en què el més important prima els interessos econòmics, prima, mai millor dit, les primes i embutxacar-se quartos per on sigui, i al final l'últim que importa és l'aficionat, l'espectador, el petit comerç i les petites empreses que puguin ajudar amb aquests equips, la base dels equips. O sigui, això és totalment secundari. I ja està. O sigui que no hi ha més. Sí, no, és la pura veritat. Doncs, Pol, l'última? Sí, ens agradaria debatre una miqueta sobre la junta directiva, perquè aquest últim any, els últims anys han hagut una mica de que es volien fer fora. A vosaltres què us sembla aquesta junta? Jo, a veure, és que ens ho preguntes. A veure, jo no saps si a mi em pague la junta directiva. Això és un infiltrat. Soc un infiltrat, saps? Jo, l'altre president soc jo. No, és broma, això no. Va, fes la imitació, va. No, perquè si no. Cadascú el que sap fer, si no em convertiria en un tebas vulgar. No, ara parlant seriosament. Jo ho he dit molts cops, no sé si al nostre podcast ho he dit molts cops, també per Twitter, al meu Twitter personal. S'equivoquen, fan coses que no són correctes. Jo també. M'hauré equivocat, segurament aquests 20 minuts que porten parlant m'hauré equivocat algun cop. Al final crec que el projecte esportiu cada any ha sigut engrescador i cada any hem estat allà dalt. I amb bons jugadors, han passat jugadors molt bons pel camp d'esports, a baix cost, que després han pogut vendre, hem estat lluitant cada any. Potser faltaria una part de millor comunicació. Ho dia fa uns dies al nostre podcast, faltaria una millor comunicació, pots explicar millor els projectes, però jo fer els fora, és que no els podem fer fora, perquè és un club que és seu, que és privat, no som el Barça, el club no és dels socis, el club no... I no ho estan fent tan malament. Que pot millorar, encara tot és millorable. Igual m'equivoco, no? I jo què sé, d'aquí 24 hores surt un pufo d'aquests enormes i m'he de menjar aquestes paraules. Me les menjaré amb patates, no passa res. Però jo els aprovaria amb nota. És que al final el que importa són els calés. La veritat és que el que importa són aquells diners i res més, la veritat. Doncs sí. Ara, si us sembla, per acabar, tinc un àudio del comentarista del Lleida Esportiu, Sergi Guiu, que ens ha enviat molt amablement sobre la seva opinió. Si vols el poso i a veure què us sembla. Bé, doncs la veritat és que han estat diversos mitjans els que m'han preguntat al voltant d'aquesta decisió, de la decisió que sembla que la Federació Espanyola de Futbol valora en primer lloc. Evidentment, és una decisió injusta, és una opció injusta la que planteja la Federació Espanyola, però crec que ho són totes mirant la branca dels clubs que miris, mirant la junta directiva, mirant els futbolistes, mirant els aficionats. Qualsevol decisió que hi hagi ara mateix damunt la taula de la Federació Espanyola de Futbol i que plantegi als clubs, en aquest cas de segona divisió B, crec que és injusta. Per tant, s'hauria d'aconseguir trobar dins de totes les opcions injustes la que en sigui menys. I aquesta, evidentment, de fer que els 4 primers equips de cada grup de la segona divisió B plantegin aquest play-off a partit únic, crec que és de les més injustes possibles. Totes en seran per algú o per altre, per tant s'ha d'aconseguir trobar la que en sigui menys. Ja està. Bueno, bastant d'acord, no? Al final és una mica com la pregunta que li feies abans al Carbó, no?, de la directiva. Al final ningú mai està content. Vull dir, ara parlo de la directiva o parlem d'aquests tipus de decisions. Quan estàs en un lloc de responsabilitat i has de prendre decisions, has d'assumir que a molta gent no li agradarà el que fas. I acontentar tothom és impossible. I en aquest cas, en el cas de la Lliga, encara més. Per tant, per això, més argument, amb més raó penso que això s'ha d'anul·lar, s'ha d'anul·lar la Lliga, s'ha d'acabar, no passa res, no s'acaba el món, no s'esponja el món, sobretot a segona B, que parlem de segona B sobretot,
no s'enfonsi el món i ja està. I l'any que ve, al setembre, quan es pugui, es comença de zero i aquí no ha passat res. Doncs sí. Tal qual. Bueno, doncs si no voleu afegir res més, ho anem deixant per aquí. Jo sí que vull afegir una cosa. Jo Vinga. us vull agrair la invitació, us vull sobretot agrair l'esforç que feu, perquè nosaltres som més conscients que potser ningú que lo difícil que és tirar endavant qualsevol iniciativa relacionada amb el Lleida. Val? Ja parlo des de les ràdios locals, com per exemple ara sortir el Sergi Guiu, al qual també els hem de felicitar perquè són persones que treballen amb mitjans bastant precaris, que fan les coses moltes vegades tirant de moltes hores seves i amb molt d'amor i amb molt de carinyo als projectes, al igual que vosaltres, al igual que nosaltres, i que això és important, no? Que al final doncs, un club com el Lleida, que és petitó i que és familiar, com ell que diu, doncs tingui aquestes coses, aquests projectes i aquestes persones al darrere que empenyin, doncs està bé, està bé. Llavors us vull agrair primer que ens haguéssiu convidat, us vull animar que continueu fent això perquè ho feu molt bé i jo crec ostres, que val la pena que hi hagi aquestes iniciatives. I també estic content perquè he pogut parlar, perquè normalment quan jo faig el podcast no em deixen parlar. Entre l'Square, el Carbó, el Carra, no puc parlar. Jo no veieu pesat que és. I no em deixen parlar. Per tant, he pogut dir la meva opinió i no, ara fora bromes. Enhorabona per la iniciativa i res, i gràcies per haver-me convidat. Jo volia una mica dir el mateix que el Xus. Jo penso que dos joves com vosaltres tireu endavant un podcast sabent la dificultat que té i parleu de Lleida. Penso que és una gran notícia pel club, per la ciutat i tant de bo, a part de ser vosaltres dos, això segurament ajudarà a sumar més gent al camp, més gent jove, més gent que és el futur i segur que el futur del Lleida és brillant en aquest sentit. I per acabar, demanar-vos un favor, que no deixeu el podcast, que continueu i un cop al mes inviteu al Xus, que així ve aquí, dona la seva opinió i allà ens deixa parlar a nosaltres. Vale? Doncs les gràcies les hem donat nosaltres a vosaltres perquè ja recordem que us vau fer entrevista a nosaltres als nostres inicis. Doncs us voldríem tornar a fer nosaltres i doncs res, moltes gràcies per poder vindre a fer aquest vídeo amb nosaltres i doncs res més, no, Pol? No, bàsicament el que has dit tu, que moltes gràcies i quan vulgueu tornar esteu totalment invitats. Bueno, fem un podcast conjunt el dia de l'ascens. El dia de l'ascens de Lleida fem un podcast conjunt amb el grup. Hombre, però és que el dia de l'ascens igual no es tanquen el podcast a nosaltres i a ells. I si pugem, si jo abans de morir-me pugem, hem de liar-la grossa, vull dir, de fotre un podcast conjunt amb una festa i amb el que convingui. Vull dir, aquí a lo grande, a lo grande. Esperem que sí. Bueno, doncs ara sí, ho deixem per aquí. Moltes gràcies per vindre i ens veiem la setmana que ve. Adeu. Adeu. Adeu.